Parles molt ràpid. Ja. Parles molt ràpid, tranquil·la, no passa res. Els veïns del barri de la Font del Món, a Vallvidrera, ultimen els preparatius de l'obra que estrenen durant la Festa Major. Enguany és el musical de Jerónimo Stilton, per això els actors que la representen són els més joves del barri. Formen part del grup de teatre amateur Companyia Fontmontina de Comèdia, que va ser creat el 1987 pels mateixos veïns. Des de llavors, cada any preparen una obra de teatre que s'ha convertit en l'acte central de la Festa Major. I és que en aquest barri, on viuen prop de 200 habitants, tots els veïns són com una gran família. El teatre el que ha sigut com un aglutinador. Ha anat evolucionant amb els anys i aleshores ara s'ha convertit en un monstre que arrossega moltíssima gent. Potser a dalt de l'escenari només n'hi ha 10, però igual hi ha 40 o 50 persones al voltant de tot el projecte, que estan treballant durant tot l'any. Tothom ho espera amb ànsies, com l'esperit el que ens manté junts i és molt bonic, realment. A mi m'agrada molt. Jo soc de Barcelona, però sempre he anat al col·le aquí. I Vallvidrera és tan petit que és que tothom es coneix i no sé, va molt bé, és molt guai. Situat al peu de la Torre de Collserola, el barri de la Font del Món va néixer als anys 20 com a expansió de la urbanització del carrer del Bosc, per sobre de la carretera de les Aigües. Els primers a ocupar-lo s'hi van fer una casa per anar a passar les vacances i els diumenges a la muntanya, però de mica en mica s'hi van anar quedant. La Font del Món és difícil arribar-hi, però és més difícil marxar. Llavors allí té molta tranquil·litat. És un carrer sense sortida, no hi ha soroll, a l'estiu fa fresqueta per la nit, vull dir, es viu molt bé, té qualitat de vida. La Font del Món té una de les associacions de veïns més antigues de Barcelona, creada el 1926. Al llarg d'aquests anys, aquest barri ha configurat un veïnatge molt unit, on tots es coneixen i s'ajuden. Un exemple n'és la preparació de la Festa Major, on cadascú aporta els seus coneixements per deixar-ho tot enllestit per la festa.